esteu? Jo aquí a la furgo, a punt de sortir cap a Masella, que demà comencem la setmana del desnivell, aprofitant que Sunto ha creat un challenge d'aconseguir el màxim desnivell en una setmana i donarà €1 per cada 1.000 metres positius a una associació contra el canvi climàtic i per la protecció de les muntanyes. Així que què menys que aprofitar aquesta oportunitat per fer 3 dies, en el meu cas seran 3 dies, del màxim desnivell. La idea és fer 5.000 metres cada dia, a veure si puc aconseguir arribar als 15.000 metres en 3 dies, així que comencem el projecte 3 per 15.000. Tobi! Bon dia, doncs va, ja estem aquí a l'estació d'esquí de Masella, a punt per començar el repte de màxim desnivell. Arribarem a 15.000 metres en 3 dies. Ja tenim la primera tossa, 900 metres, 1 hora i 4 quilòmetres i mig. Segona tossa. Les cames puta mare, però tinc una llagueta al peu dret, que hauré de pagar un moment a la furgo. Preocupat, primera llagueta. Porto 2 tosses i ja tinc una llaga del capot. A veure com acabem això. Tercera tossa. 3 tristes tosses. Estem 2.717, 24 quilòmetres, 4 hores i 10 minuts. Quarta tossa. Déu-n'hi-do. Ara portem 3.635, 5 hores i mitja. Estic reventadíssim. Ara portem 4.533, 42 quilòmetres, 7 hores. Estic fet pols i hauria de fer 450 metres més. He arribat als 5.053, fins al cap del bosc, què collons? Amb totes les màquines i aquí... Quina rebentada, per l'amor de Déu! Bueno, va, frontal i cap avant. Bueno, dia 1 fet. 5.057, 52 quilòmetres, 8 hores 40. Rebentada monumental, em foten un mal les cames. Vaig a prendre amb el tart cherry, que em sembla que Déu-n'hi-do, tot i que em porta molts de polifenols. No sé si seran suficients per lluitar contra la quantitat de radicals lliures que dec haver generat avui. Bon dia, dia 2. Estic crujit una mica, I tinc una llaga a la cama dreta, al peu dret, que flipes. A veure si em deixarà... Us posaré una foto. Ahir me la vaig tapar amb una mica de Moleskine i a veure si podria fer alguna cosa, perquè nano, he posat la sabata i és allò, uah! Bueno, doncs primera tossa. He tardat 1 hora i quart, els 900 metres, que encara falta una mica per arribar a dalt, però la llaga m'està respectant. Sembla que no em fa massa mal. Segona tossa,
cansanci ja comença a passar factura. 1.800, 15 quilòmetres, 3 horetes. I seguim. Tercera tossa. No puc més. Tens ganes d'anar a la furgo a dinar. Estic rebentadíssim. A la furgo, anem a dinar. A veure si recupero una mica, però em fan molt de mal als peus. Això seria arribar als 4.000 i dius, mira, he fet 9.000 metres. Però ja ho veurem. Aneu bé, dinem i a veure com se'n pot. Quarta tossa. És aquest dematí i no em dono ni un duro. Estic destruïdíssim. He aconseguit arrastrar-me fins al cap del bosc. Ja la boig. 4.112 metres positius. Déu-n'hi-do, no està mal. Fins aquí el repte 3 per 15.000, que al final ha sigut 2 per 9.150, no sé, més o menys. Però bueno, tinc unes llagues als peus que estic veient les estrelles. Demà a veure si puc sortir un ratet amb la bici, si és que em puc posar les sabates d'anar amb bici. Aquí estem, hauria d'estar acabant el dia, el repte de 3 dies, 1.500, però no va poder ser, tinc els peus destrossats. Avui per anar amb bici, cap problema, no em fa gens de mal, però fotre el peu dintre la bota un dia més ha sigut ja exagerat. Vull fer una mica de recap, no ha anat tan malament, de fet, eren 3 dies, 5.000 metres per dia i han sortit 2 dies i un dia sí que vaig fer els 5.000 i l'altre 4.100 que ja estava agonitzant i vaig dir, va, para aquí perquè ja no val la pena. S'ha provat, es tornarà a provar, està clar que això s'ha de fer, però bueno, com a entrenament ha sigut collonut. Molt content amb el tart cherry, que he estat provant, no l'havia provat mai. I el primer dia que he fet 50 quilòmetres o 5.000 metres em vaig aixecar bé l'endemà i ahir també el vaig prendre i ja veieu, avui muscularment estic superbé. Bueno, gent, gràcies per mirar. Si voleu deixar algun comentari de flipat, del que vulgueu, però bueno, s'havia de provar, el vídeo ha de sortir, perquè ja està gravat tot, i els reptes no sempre surten bé. La gent, bé, ciao!